Ep, no recordo haver escrit res de tot això. Aquest és el títol del llibre que presento aquest Sant Jordi tan estrany, i perquè després de molts anys d'escrivint cada setmana, cada diumenge, cada setmana, al diari Regió 7, em vaig adonar que no recordava cap dels meus articles escrits. No que no els recordés amb el pas del temps, sinó que la mateixa setmana d'haver-los escrit o publicat ja ni els recordava. I vaig decidir buscar-los, trobar-los, recuperar-los i triar-los. I fer una selecció dels millors. Els que es poden llegir amb el pas del temps, els que han envellit bé, els que encara no són vells, i els que recorden coses que millor no oblidar o que recorden persones que ens convé recordar. Un llibre de tauleta de nit per prendre i recuperar a píndoles. Escrit d'aquella manera que jo escric i amb aquella mirada amb pròleg de Marc Mercè, director de Regió 7, i epíleg del mestre Josep Tomàs Cabot. Publicat per Edicions Fàrcir, el trobareu a les llibreries i a fàrcir.com. I nosaltres ens trobem pels puestos. Salut!